músic amb un passat d'estrella ben curiós. Va ser finalista del concurs Nova Star a França, ara fa quants anys? 6. 6 anys. Ha estat tocant pel carrer diverses vegades fins al punt de finançar-se el seu primer disc. D'aquesta manera, avui alguns el coneixen també, entre altres coses, per haver composat la cançó Those Little Things, molt famosa aquest estiu. I bla, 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 bla. Tot això ja ho sabem. Però, ara com a espectadors, volem saber més. Bona tarda, Ramon Miravet. Benvingut a l'entrevista de l'espectador. Primerament, volem que responguis un test que hem preparat per a tu de manera més àgil. La manera més àgil possible que puguis. Ja veuràs que serà més aviat picadet, d'acord? Primera pregunta, molt bàsica. Explica'ns qui és en Ramon Miravet. A què et refereixes? Bueno, com explicaries en 20 segons com podríem dir que el Ramon arriba a la música, que el Ramon és, que... Bueno, sóc una persona... Joder, quina pregunta. Aquesta és cabrona. Sí. Bueno, sóc una persona que potser s'ha passat gairebé tota la vida somiant fins a un punt que va dir vull viure tot això que somio i ho estic fent. Però més enllà d'això és una persona molt propera, molt normal, li agrada estar al poble, amb la mateixa gent de sempre, però m'agrada molt viatjar, m'encanta viatjar. Vull dir, en realitat, tinc 4 o 5 passions i intento que siguin el meu dia a dia, que és la música, els amics, no? Viatjar, menjar i a l'esport. I bàsicament això sóc. Com a músic que ets, què faries si no fossis músic? Doncs no ho sé, perquè moltes vegades m'ho he plantejat, no? Si no em funcionés lo de la música sé que tornaria al carrer, a tocar al carrer, però bueno, això sempre estaria lligat a la música. Si no fos músic no sé què seria, és que sóc una persona que m'agrada tot i no m'agrada res. Sóc molt curiós i m'agrada molt... tot en realitat, però segurament seria algo lligat amb els animals i expedicions, o sigui, els viatges, relacionat amb projectes amb animals però d'altres llocs. M'agraden molt els animals. Fantàstic. Quin llibre i quina pel·lícula ens recomanaries? M'agrada molt, bueno, a part de Moulin Rouge i altres pel·lícules, El hijo de la novia, sempre una argentina de Ricardo Darín, que sempre ha sigut la meva pel·lícula preferida, però ara només dir-me això m'ha vingut al cap Big Fish. Una pel·lícula que m'encanta. I com a llibre, El petit príncep. No sé, m'agrada molt, és un llibre que he llegit diverses vegades. El guardián del centeno també m'agrada molt, però et dic una mica els que m'han vingut al cap. Seguint amb recomanacions, ens agradaria que ens cantessis la teva cançó més odiada. Més odiada? Mira, no m'ha vingut, és que tinc un problema amb el reggaeton, que és que l'odio. O sigui, és una cosa que no acabo d'entendre, sé que hi ha molt reggaeton molt bo a Llatinoamèrica, que aquí no arriba, i ara m'ha vingut, no sé, lo que pasó, pasó, entre tu i jo... M'ha vingut aquesta al cap, però és que et podia cantar unes quantes. És una bona tria. Vale, ara estàvem parlant de les coses que més odiaves i anem a lo més preferit. Quina és la teva salsa preferida? La meva salsa preferida, comprada o feta? Com vulguis. Comprada, jo crec que pesto buitoni, molt lograda. Feta, m'agrada molt agafar moltes verdures diferents i fer sofregit amb espècies. No sé, són bastant cuinetes. Imagina't que el Ramon formés part d'un grup de música que no fos la banda del Ramon Miravet. A quin grup t'agradaria tocar? O cantar? A quin grup? Sempre realment, quan jo era petit i em posava davant dels bafles a casa i em posava música, m'imaginava sent un component de Nirvana o de Pearl Jam, però mai ho podré ser-ho. Un altre element preferit. Quin és el teu lloc del món preferit? El meu lloc del món preferit? Jo crec que a casa. A casa teva? Sí, jo crec que sempre he dit, m'encanta viatjar, m'agrada molt viatjar, però és que a tot arreu li trobo alguna cosa, i sempre he dit que el millor de viatjar és poder tornar a casa.
El millor de viatjar és quan ja has viscut aquella etapa i tornes a casa. L'olor de tornar a casa, la gent, quan fa un any que no els has vist... Què li fa por al Ramon Miravet? Què em fa por? Durant molts anys, quan era jo adolescent, vaig pensar molt en la mort i vaig empatitzar molt amb el sentiment de què volia dir el no res, el morir-te, no? És a dir, li tinc por potser ara a moltes coses, però el que jo he tingut més por a la meva vida ha sigut a la mort. Però jo crec que ara estic aprenent a acceptar-ho. Ja sabem que ets un músic amb talent i reconegut, però ens posem en el supòsit de que no. Què preferiries? Aquesta pregunta li ho dieu a tothom, no? Sí. Vale. Què preferiries? Ser reconegut però sense talent o tenir talent i no ser reconegut? Mira, jo faig moltes xerrades a escoles i he fet xerrades a empreses de coaching i bàsicament em centro en la meva història però acabo focalitzant-ho molt en el que vol dir l'èxit. L'èxit ja el pots viure de dues maneres, reconeixement exterior o un viatge intern que tu fas. Per mi és molt més important el viatge intern. És a dir, una persona pot sentir-se amb molt més èxit i molt més afortunat i molt més feliç treballant del que un estima i fent-ho bé, que potser un altre que té molt de reconeixement exterior però realment no és feliç fent el que fa. O potser no és feliç fent-ho com ho fa. Vull dir que prefereixo molt més tenir talent i gaudir del que estic fent i poder viure-hi a petita escala, sigui fent pa o netejant l'escala d'un pis. Prefereixo estimar allò que faig i que no m'ho reconegui ningú a no estimar el que faig i no tenir talent i no, vull dir, saps, no sentir-me bé amb el que estic fent, no sentir-me ple i estar reconegut. Vull dir, però bueno, cadascú, vull dir, l'èxit el valora com el vol. Sovint aquesta resposta, entenc que moltes vegades ens dirà aquesta resposta, però l'important és l'argumentació, no? I és el que... Clar, jo ho he viscut això, per exemple, quan estava a França. Quan estava a França no podia anar pel carrer, o sigui, em parava la gent. I realment la gent es pensava que això és l'èxit, no? I vaig tocar a l'Olímpia de París i em portaven amunt i avall. No podia ni comprar-me uns texans per això. No tenia diners, però signava autògrafos. I realment el pitjor de tot és que el que feia musicalment no m'agradava i ho vaig passar molt malament. O sigui, vaig estar molt trist i vaig plantejar-me moltes coses. De fet, vaig arribar a plantejar-me i tot si jo servia per la música o no. Vull dir que al final, i era quan més èxit he tingut a la meva vida. El que passa que prefereixo molt més l'èxit que tinc ara, que és un èxit menor però sòlid, a poc, fet pas a pas, sense sentar-se cap esglaó i estimant el que faig i creient que el que faig ho faig bé perquè és el que em surt de dins, no? Per això, amb l'èxit penso sempre d'aquesta manera. Molt guai. Si només poguessis portar una cosa, què t'enduries a una illa deserta? Banyador. No, no illa deserta ni banyador, aniria despullat allà. Jo què sé, és que jo m'he passat un mes tot al carrer amb un banyador i una samarreta Imperio i més feliç que ningú. Què m'enduria? No sé, a una illa deserta. Estaria guai portar-se una guitarra, sí. Anant a lo romanticón, perquè hi ha alguns espectadors d'aquesta mena. Amb quants anys et vas enamorar per primera vegada? En quants anys? És que soc molt enamoradís. Superpetit. Mira, i me'n recordo una vegada que vaig anar amb uns pares a casa d'uns amics, hi havia unes angleses allà, i em vaig enamorar d'una nena jugant a la piscina. Quina edat tindria? 7 anys, 6. Bé, amor a primera vista. Què és el pitjor que t'ha passat sobre l'escenari? El pitjor que m'ha passat sobre l'escenari? Bueno, m'han passat moltes anècdotes, però una molt bona va ser el Canet Rock. També no és el pitjor, és que no m'ha passat res dolent, tampoc. Però el pitjor que m'ha passat va ser... Bueno, el més graciós va ser el Canet Rock, que el vam obrir fa 2 anys i vaig cantar una cançó al Lluís Llach amb molta lletra, no? I vaig decidir portar-me la lletra, no? I tocàvem el Manu Guix, amb els músics del Manu Guix, i en el moment que estic amb la tornada tancant els ulls, era el bandoler. Quan torno a l'estrofa, el vent m'havia tancat el llibret. Hòstia. I quan vaig obrir els ulls, estava jo tancat. Llavors vaig començar a fer com watching morning en català. Està al vídeo, està al vídeo.
Però ningú se'n va adonar, ningú se'n va adonar. Fins que va tornar un altre cop la tornada. Saps allò del Mr. Bean, quan està a l'església amb l'Aleluia? Doncs va ser una cosa semblant. I és molt graciós, molt graciós. Molt bé. Seguint amb coses amargues. Sabem que ets un gran culer. Si haguessis d'escollir entre Madrid o Espanyol, què escolliries? Com a seguidor? Sí. Uf. No sé, tio. És que és molt xungo, eh? He d'escollir un per collons. Sí. Bueno, espanyol. Però és que, bueno, és igual. Bueno, no, ja em sembla més que resposta. Però espera, hi ha molta bona part de la meva família que diria el Madrid, eh? Els barcelonistes d'abans de tota la vida són molt més antiespanyolistes que antimadridistes. Jo és que no sóc anti-res, tio. Jo quan el Madrid tenia Galàctics i jugava de puta mare, a mi m'agrada veure'ls. O sigui, realment no sóc anti-res. El que passa que, hòstia, espanyol és que no m'atrau gens. Però no seré del Madrid. Vale, i ja com a última pregunta, si fossis un espectador com jo, què li preguntaries al Ramon Miravet? Què vols ser quan siguis gran? Bueno, aquesta no cal que ens la responguis. No, és que no la sé jo, tampoc. Doncs mira, Encara no sé el que vull ser. Estic provant. Vale. Molt bé, per seguir amb l'entrevista tenim un seguit de preguntes que ens han enviat els espectadors per tu, de les quals hem fet una selecció. Comencem amb la del Joan, que diu: hi ha alguna cosa que t'agradi menjar compulsivament? Pipes. Pipes I olives. i olives. Sí, no junt, però sí, olives. Qualsevol tipus d'olives, qualsevol tipus de pipes. Molt bé. També ens ha enviat una pregunta, l'Anna, per missatge de veu. Te la farem escoltar. Hola, sóc l'Anna de Lleida i la meva pregunta és per Ramon Miravet i diu així: si et fessin triar entre ser soci del Barça i tocar la guitarra, quina de les dues et quedaries? Entre ser soci del Barça o tocar la guitarra? Tocar la guitarra. Sí, perquè necessito... Soc una persona molt poc forofa de tot, de res. O sigui, no m'agrada els fanatismes ni m'agrada... Soc soci per una qüestió més familiar, perquè ho han sigut mons pares i els meus avis i anava la meva àvia i era una cosa familiar. Jo segueixo sent perquè mon pare m'ho paga. És l'única cosa que em paga mon pare des de petit. Diu, t'ho pagaré fins que em mori. És una cosa familiar i que per mi és una manera de veure el meu pare. Evidentment soc del Barça, evidentment he mamat Barça de petit, he mamat futbol i m'agrada tot això, però no sóc un molt fanàtic. En canvi, la música sí que la necessito per expressar-me des de petit. Jo crec que necessito... És que encara necessito algú per expressar-me, si no, jo què sé, explotaria. Molt bé. I per acabar, tenim una sorpresa. Algú que et coneix ens ha enviat aquesta pregunta. Bé. Hola, sóc el Toni Muñoz, el periodista de La Vanguardia, i tinc una pregunta per tu, Ramon. Quina ha estat la millor i la pitjor crítica que t'han fet als diaris? La millor i la pitjor. Aviam, la pitjor crítica que m'han fet als diaris és qualsevol crítica que em van fer a França quan estava fent el programa. O sigui, era una cosa increïble. Que al principi no m'afectava perquè jo estava ja vivint una experiència i tal, però a mesura que jo vaig començar a no sentir-me a gust amb com jo estava fent les cançons, no, el programa, sí que em va afectar bastant. Tot eren crítiques negatives i bastant crítiques deixant-me bastant en ridícul i tal, o sigui, bastant dolentes a França. Inclús me'n recordo una anècdota, perdona, que estàvem a un programa i quedàvem ja 4 o 5, el programa aquest, quedàvem ja 4 o 5 candidats, i el director de la cadena, amb una discussió que vam tenir, perquè tenia moltes discussions, però no m'agradava gens el que em feien fer allà, i em va dir, mira, tio, tothom sap que desafines. Estàs aquí, no sé per què estàs aquí, però almenys puguis ser una mica més agraït i acceptar el que t'estem donant. I això també se'm va quedar bastant marcat.
I una bona crítica, la veritat és que qualsevol de les que he tingut aquí a casa. Per això el segon disc es diu Home is Where the Heart Is, perquè a part de tots els llocs on he estat viatjant i tocant al carrer, on m'he sentit com a casa, ha sigut aquí a casa meva, a la meva casa de veritat, on he fet el que he volgut, la meva música, i on la gent m'ha tractat com a músic. I qualsevol crítica de les que he tingut aquí, qualsevol ha sigut sempre bona. Tampoc no soc molt un tio que estigui molt mirant aviam què es diuen de mi o tal, però sempre que he llegit alguna cosa ha sigut bonic. Molt bé. Abans de marxar, ens agradaria que, com tots els nostres convidats, dibuixis aquí el retrat de l'espectador que t'hagi marcat més o del que tinguis més record. Pots escollir. El retrat? De l'espectador. D'algú que m'hagi vingut a veure? Un espectador que t'hagi sorprès. És a dir, tu estan allà dalt i mira, ostres, aquest em sorprèn. O la recordo especialment perquè jo que sé, alguna anècdota que t'hagi passat. Vale. Ja? Sí. Ah, vale. Moltes gràcies, Ramon Miravet, per acollir a l'espectador i et desitgem molta sort.